El nou pla director de la policia estendrà el model de policia de proximitat a totes les unitats del cos. També es crearà una divisió especialitzada de mobilitat i control de trànsit. De moment, es descarten les càmeres als uniformes. Presó per a dos dels cinc acusats de pallissar un jove després d'oferir-li una cita. Una de les detingudes, per venjança i en connivència amb el grup, va proposar una trobada íntima al jove, a qui van fracturar-li la mandíbula i trencar-li les dents. També s'acusa un home de 67 anys per agressió racista. Bona nit. Tenim diversos temes sobre la taula en aquest informatiu vespre de divendres 3 de març. Un informatiu que, com cada divendres, també passarà per la prèvia del cap de setmana esportiu. Una prèvia en què el Terrassa Futbol Club s'enfronta aquest diumenge al Vilafranca, segona etapa del seu particular Tourmalet. Els d'Agustín Vaques estan obligats a guanyar per no perdre els trens del play-off d'ascens. Una exposició al Centre de Documentació i Museu Tèxtil ens permet veure peces de roba egípcies de fa 1.500 anys, originàries de la comunitat copta. Algunes d'aquestes peces presenten un molt bon estat de conservació. La CUP denunciava aquesta setmana que l'Ajuntament ha aprovat en secret el nou pla director de la Policia Municipal. Canal Terrassa ha parlat amb la regidora de Seguretat, Maruja Rambla. Rambla ha justificat el perquè aquest document no ha passat pel ple i assegura que la majoria de partits hi estan d'acord. El nou pla director de la Policia Municipal s'ha aprovat inicialment a la Junta de Govern Local perquè es tracta d'un document tècnic. Aquest és l'argument de la regidora responsable davant de les crítiques de la CUP. Maruja Rambla alega que la darrera versió del pla s'ha donat a conèixer a tots els grups municipals i defensa que la majoria s'ha mostrat d'acord en no portar-lo a ple. A més, assegura que el document definitiu es va presentar en el darrer Consell de Seguretat, celebrat a mitjans de febrer, on tots els grups municipals tenen representació. El juny va haver un canvi d'intendent a intendent major i llavors l'intendent va fer tota una sèrie de millores en aquest pla director. I ara, a principis de gener del 2017, quan ja ho hem tingut el pla director complet, abans d'aprovar-ho amb la Junta de Govern Local, s'ha tornat a presentar a tots els grups municipals, incloïda la CUP. El nou pla director de la policia vol estendre el model de proximitat a tots els agents de totes les unitats que rebran formació per a una millor gestió dels conflictes. Contempla la creació d'una divisió especialitzada de mobilitat i control de trànsit i la substitució de la policia de districte per una altra de més àmplia que comptarà amb una unitat de suport nocturna. També hi haurà canvis en el servei de recepció i planificació d'incidències, que serà més transversal i professionalitzat per donar una resposta més àgil i definitiva. A més, tots els agents vestiran a partir d'ara el mateix uniforme i de moment no portaran càmeres, tot i que es continuarà estudiant la mesura. Pel que fa al grup d'intervenció especial, desapareix. Tota la policia anirà amb la mateixa uniformitat. Tota la policia està exempta de funcions antiavalots. Tota la policia ha de tenir la idea de policia comunitària i rebre la formació per empatitzar més amb el ciutadà i per ajudar més el ciutadà. La funció és ajudar i protegir. Rambla ha anunciat que just avui s'ha obert el període per presentar al·legacions i que es preveu la seva aprovació definitiva en un mes. També ha donat a conèixer que el nou pla director de la Policia Municipal s'inclourà en el nou Pla Local de Seguretat, un document molt més ampli i que abasta molts més àmbits i cossos i per al qual es farà un procés participatiu. Cinc joves han estat detinguts pels Mossos d'Esquadra després d'haver pallissat un noi a la Ronda de Ponent. La víctima es va trobar amb ells enganyat, pensant que acudia a una cita amorosa. Dos dels cinc detinguts estan en presó preventiva. Els Mossos d'Esquadra han detingut cinc joves d'entre els 18 i els 23 anys espanyols de Terrassa per un delicte de lesions i un altre de robatori amb violència i intimidació.
Els fets es remunten al dimarts 21 de febrer, quan els Mossos van rebre l'avís que hi havia una baralla entre diversos joves a la ronda de Ponent de Terrassa. Un cop al lloc, els agents van localitzar un jove sol que tenia diverses contusions al cap i al cos i que va ser traslladat immediatament a l'hospital. Les investigacions han permès saber que la víctima havia tingut una disputa a través de les xarxes socials amb una amiga de l'institut. Arran d'aquests fets i per venjança, la noia va quedar amb un grup de joves i va organitzar una trobada d'engany amb la víctima. Una amiga de la noia va aconseguir una cita amb el jove agredit i van quedar per trobar-se en un lloc apartat. Un cop al lloc, la víctima es va trobar amb un grup de tres noies i dos nois que l'esperaven i que el van apallissar amb puntades a peu i cops de puny al cap i al cos, valent-se d'objectes contundents. Durant l'agressió li van llançar les claus de casa a la riera i van intentar robar-li el telèfon mòbil. Aquesta agressió va causar al jove una fractura de la mandíbula i la pèrdua de diverses peces dentals, a banda de les contusions per tot el cos. Finalment, els Mossos van detenir dissabte les tres noies del grup implicades en l'agressió i els dos joves de 22 i 23 anys, els quals tenien antecedents penals i policials per delictes violents. El jutjat va decretar llibertat amb càrrecs per les tres noies i l'ingrés a presó per als dos nois. El proper 8 de març tindrà lloc a Rubí el Congrés de la Unió Intercomarcal del Vallès Occidental, Catalunya Central de Comissions Obreres. Només s'hi presentarà una candidatura a la secretaria general, Enrique Rodríguez, que és qui ocupa el càrrec en l'actualitat. Les diferents federacions i unions territorials de Comissions Obreres organitzen els seus respectius congressos abans de la celebració del de Catalunya els dies 4, 5 i 6 d'abril. La Unió Intercomarcal del Vallès Occidental Catalunya Central ho farà el proper 8 de març a Rubí. No és una data escollida a l'atzar, diuen, perquè el sindicat té molt present la precarietat laboral que pateixen les dones amb més duresa que els homes, la bretxa salarial i la violència masclista que adoba la societat patriarcal i capitalista en la que vivim. Enrique Rodríguez, actual secretari general de la Unió Intercomarcal de Comissions Obreres del Vallès Occidental i la Catalunya Central, encapçala l'única candidatura que s'hi presenta. Aquestes són algunes de les propostes de cara al proper mandat. I sobretot, com reforcem el nostre caràcter sociopolític a la nostra societat i com afrontem el que serà el leitmotiv, l'objectiu major, que no descuidarem altres, que és la recuperació de drets. Els 214 delegats i delegades del sindicat hauran de votar la candidatura de Rodríguez i la nova direcció intercomarcal, formada per 10 persones, paritària i renovada al 70%. També es votaran 3 resolucions: reindustrialització, municipalització de serveis i feminisme. Durant el Congrés també es farà balanç dels darrers 4 anys marcats per les polítiques i les retallades de la dreta espanyola i catalana i es farà autocrítica. Enmig d'aquest mandat, el sindicat s'ha fusionat en 4 comarques: Vallès Occidental, Bages, Berguedà i Moianès, i també s'ha reorganitzat internament per adaptar-se a la nova realitat social i laboral. En el proper s'ha de consolidar aquesta nova organització territorial i interna. Després de l'educació obligatòria, alguns joves queden fora no només del sistema educatiu, sinó també del laboral. L'Ajuntament impulsa per això un projecte que els pretén descobrir professions i cursos per reenganxar-se al sistema. Hem parlat amb alguns d'aquests joves. Una trentena de joves d'entre 16 i 20 anys participen des d'aquest mes de febrer i fins al juny en la tercera edició del projecte En Trajecte. Gestionat pel Servei de Joventut i Lleure Infantil, aquesta iniciativa vol millorar l'ocupabilitat d'un col·lectiu que ha quedat al marge del sistema educatiu. L'objectiu és descobrir-los noves professions que potser no coneixien, informar-los sobre els serveis que els ofereix la ciutat i aconseguir així que es reenganxin a un projecte vital. Yo hice el primero y segundo de la ESO, pero repetí ambas veces, o sea, pero porque no iba nunca. Acabé la ESO y me metí a hacer un bachi social, pero vi que no era mi sitio. Atender a ese colectivo de jóvenes, a ese grupo que ha abandonado el instituto, que no está haciendo ningún tipo de formación o no está trabajando y necesita un pequeño empujón para, bueno, pues para conocerse un poquito más, para saber hasta dónde puede llegar. La idea es treballar molt tot el que és l'autoconeixement, la motivació i una miqueta que ells buscar una mica el sentit a la seva vida, no? El sentit vocacional. Bueno, y me recomendaron venir aquí porque como aquel que dice te orientan un poco hacia lo que quieres ser, te ayudan un poquito a, como aquel que dice, a sacar tus mejores
aspectos, habilidades. No sabía qué camino tenía que coger y me recomendaron venir a este proyecto y estoy genial. A través de tallers, dinàmiques, coses participatives i mogudes, no? Que no hagin de descriure com a l'institut, perquè així no els hi recorda molt, però sí que hagin de com una mica pensar i donar voltes a el que ells són, el que ells volen. Yo creo que este es un formato que les hace sentir más cómodos, que les hace pues poder expresarse un poquito mejor, con más tranquilidad, con más confianza. Yo creo que esa es la grandeza del proyecto, ¿no? Que donde aquí se pueden sentir cómodos y quizás en otros sitios no. Más o menos me imaginaba esto, pero bueno, lo que no me imaginaba es que hubiese tan buen grupo y tan buen rollo. Sobre todo mucho trabajo en equipo, autoconocimiento. Ya hemos visto unas cuantas películas que hablan sobre eso. La motivación, uno mismo se puede dar a sí mismo. Cuando empecé creía que iba a ser todo muy aburrido, teórico, que la gente no íbamos a cuadrar bien, pero es un grupo muy, no sé, como que somos uno todos. La idea és una miqueta motivar-los i que vegin que tots tenim habilitats i que tots podem fer alguna cosa i que tots podem seguir estudiant si ens ho proposem i si de veritat volem. Me consta que conseguimos que muchos jóvenes salgan de aquí sabiendo que tienen capacidades que antes de llegar no conocían. Mi objetivo en cuanto termine esto es meterme en la escuela de adultos de nuevo, volver a estudiar, formarme un poquito más y en un futuro, pues, mi propósito es ser policía, vaya. Yo, sinceramente, me gustaría hacer alguna rama sobre la sanidad y también me han aconsejado que ahora haga voluntariado y así ver si verdaderamente me gustan. Quan acabin això no tindran un títol ja, sinó que la idea és, a partir de que acabem nosaltres, comencem en realitat el que és la vida real, el que és el nostre camí i anar passet a passet. A les dues primeres edicions del projecte En Trajecte hi van participar un total de 62 joves. Del total, 48 van recuperar l'activitat, incorporant-se a cicles formatius, cursos i programes d'inserció i formació. Saber si s'està o no afectat per les clàusules sòl de les hipoteques és el primer pas per poder reclamar. Tots els passos que cal seguir els van explicar ahir l'Associació d'Usuaris de Bancs, Caixes i Asseguradores a la Biblioteca Central. Com han de reclamar els afectats per les clàusules terra la devolució de les despeses que els pertoquen? La resposta l'ha intentat donar aquest dijous l'Associació d'Usuaris de Bancs, Caixes i Asseguradores, ADICAE. Ha estat en una sessió informativa a la Biblioteca Central, organitzada pel Servei de Consum de l'Ajuntament de Terrassa. Al gener, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea va declarar il·legals les clàusules sòl. Això obliga les entitats financeres a tornar, amb caràcter retroactiu, els diners que han cobrat de més els clients. Cal, però, que les persones afectades presentin una reclamació al banc. El responsable d'ADICAE ha explicat quins passos cal seguir per fer aquesta reclamació. Recorda també que encara hi ha molta gent que no sap si està afectada i si té dret a reclamar. On hi ha menys dubtes és en les despeses de formalització de la hipoteca, també abusives, i on l'afectació és molt generalitzada. Nosaltres proposem d'utilitzar la via del decret de llei, que ha sortit pel Tribunal Europeu, sempre tenint clar que és una via extrajudicial, que no entrem en demandes, és una via extrajudicial que ens dona aquesta via. Jo, ara com comentarà el xerrada, jo animo tota la gent que l'utilitzi, gent que tingui, que hagi tingut pactes amb el banc, el que sigui, tothom pot afegir-se a aquesta reclamació. Les entitats financeres han de retornar tots els diners que hagin pagat a les persones consumidores des que van signar l'escriptura. Ara caldrà veure quines són les propostes que fan les entitats financeres i si les persones consumidores ho accepten, es tancarà l'expedient i es posaran d'acord i se solucionarà, i aquelles amb les que no hi hagi acord entre la proposta que faci l'entitat financera i la persona consumidora, doncs probablement hauran d'acudir a la via judicial. El responsable d'ADICAE reconeix que les entitats financeres comencen a fer petites passes per arribar a acords amb els clients afectats i complir la sentència del Tribunal Europeu. No obstant, obre la porta a anar a la via judicial si els bancs no retornen als clients els diners cobrats il·legalment. L'Ajuntament millora l'accés a l'Anella Verda amb l'arranjament de dos camins. D'una banda, crearà un camí paral·lel al carrer del País Basc, al barri de Torressana. A les Arenes, la Gripi i Can Montlló millorarà la connexió amb l'Anella Verda a través del carrer Amposta.
L'Ajuntament inverteix 57.500 euros per a millorar l'accés a l'anella verda. Està previst que la durada d'ambdós projectes sigui de 2 mesos. El primer va començar a finals del mes de gener, compta amb un pressupost de 21.500 euros i consisteix en la creació d'un camí de 460 metres de llargada i 2,5 metres d'amplada, paral·lel al carrer del País Basc, en el barri de Torrassana. L'objectiu final del projecte és facilitar la transició per a vianants i bicicletes en aquesta part més propera al nucli urbà, cap a l'entorn natural de la ciutat. L'altre projecte, situat al barri de les Arenes, la Grípia i Can Montlló, consisteix en la millora de les condicions d'un camí que connecta amb l'anella verda ja existent i molt usat per als excursionistes en el carrer d'Amposta. Aquestes millores van començar a principis de febrer. Els costos previstos en aquest cas són de 36.000 euros. Un dels principals problemes d'aquest camí és l'erosió que provoca l'aigua. Per tant, a més de condicionar el ferm, es prendran mesures per tal de recollir correctament aquestes aigües. És època de calçots i l'esquerra independentista ho aprofita per organitzar una jornada festiva. Serà aquest diumenge a la plaça d'Andalusia. L'han anomenat calçotada antipatriarcal i també tindrà un component reivindicatiu aprofitant la proximitat del Dia de la Dona, el 8 de març. L'esquerra independentista celebra diumenge la 6a edició de la calçotada antipatriarcal. Com és habitual, pels vols del 8 de març, Dia de la Dona, la CUP, el col·lectiu Arran i el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans organitzen la jornada festiva per reivindicar el paper femení a la societat. En aquesta ocasió, l'esquerra independentista insistirà en la necessitat que gairebé un any després que el ple declarés Terrassa Ciutat Feminista es passi de les paraules als fets. El que venim a dir és festa sí, lluita també, i la declaració de Terrassa Feminista no pot ser només paper mullat, no? Sinó que ha de ser també pràctiques feministes, han de ser mocions i propostes aprovades i no només pot ser una declaració vacua, no? I per això l'esquerra independentista, la CUP com a institució i CPC i Arran com a organitzacions de carrer estem preparant tota una sèrie d'accions i de manifestacions que realitzarem la setmana que ve en el marc del 8 de març. La jornada, que celebra la plaça d'Andalusia, començarà a les 12 amb un concurs de lliolis. A la 1 hi haurà un vermut i un recital de poesia a càrrec dels poetes terrassencs Oriol Estripa Boires i la Marina. El dinar, amb opció vegetariana, començarà a 2:15. A banda dels calçots, obligats en una calçotada, hi haurà carn, postres, beguda, cafè i ratafia. Tot amb productes ecològics d'una cooperativa de calders i de comerços d'Ullastrell. El preu del dinar és de 10 euros, 15 si es vol fer una aportació voluntària extra. A la sobretaula, un monòleg feminista i l'actuació musical del grup La Púrria. La regidora de Ciutadania i Qualitat Democràtica, Meritxell Lluís, i el tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, s'han reunit aquest dijous a la tarda amb una delegació de la comunitat musulmana de Terrassa, encapçalada pel seu president, Mustafa Ben El Fassi. La trobada ha servit per tractar temes d'interès per aquest col·lectiu, però no n'han transcendit els detalls de les qüestions parlades ni tampoc els possibles acords als que hagin pogut arribar. La reunió ha tingut lloc a la sala de govern de l'Ajuntament de Terrassa. L'Arxiu Comarcal ha digitalitzat 2 vídeos del fons documental de l'escriptora Anna Murià. Es poden veure a YouTube a través del seu canal i ens revelen aspectes de la seva família i, sobretot, també del seu pare, el cineasta Magí Murià. L'Arxiu Comarcal del Vallès Occidental ha digitalitzat 2 vídeos del fons de l'escriptora, traductora i periodista terrassenca Anna Murià. Els enregistraments en cintes de VHS es poden consultar al canal de YouTube de l'equipament vallesà. Aquests 2 documents són singulars i permeten conèixer detalls de la seva vida i de la seva família, en concret del seu pare, el cineasta Magí Murià. Així, ja està penjada a la xarxa l'entrevista íntegra
realitzada per Eli Bartra a la seva mare parlant del seu avi. També es pot tenir accés al documental Magí Murià, el pioner diletant, una peça bàsica per a la història del cinema català del segle XX. Aquest darrer document reconstrueix el film Alma torturada, de 1917, on hi figuren l'actriu Margarita Xirgo i l'actor Ricardo Puga. Al mateix temps, el catedràtic d'Història de Cinema de la Universitat de Barcelona, Miquel Porter, explica el naixement de la producció cinematogràfica barcelonina. Anna Murià està considerada una de les plomes femenines catalanes més importants del segle XX. Ella i el seu marit, el poeta Agustí Bartra, van patir un exili de 40 anys amb altres escriptors catalans com Mercè Rodoreda, Pere Caldés i Pere Quart. A la tornada es van establir a Terrassa fins al final de la seva vida. L'arxiu custòdia unes 254 hores d'enregistraments audiovisuals en suport analògic de temàtica i naturalesa diversa. La crisi ha tingut un fort impacte sobre la configuració del mercat laboral, però aquest fet no ha afectat per igual homes i dones. Això es deu a una posició diferenciada de cada col·lectiu en la societat i a la desigualtat en l'accés als recursos econòmics. En són un exemple la remuneració econòmica, l'accés als espais de poder o el repartiment del temps. De tot plegat, n'ha parlat aquest dijous l'economista Sergi Cotillas en una xerrada sobre la pobresa femenina que s'ha fet als Amics de les Arts. L'expert ha analitzat les dades actuals i n'ha desvetllat tot el que amaguen, fent referència a la lluita de classes i a les desigualtats i desordres que fomenta. Per primera vegada, l'Escola Pia organitza la Tarda dels Nens, un espai de lleure solidari amb tallers i activitats pel voltant de l'escola durant tota aquesta tarda de divendres. Un acte obert a la ciutat, organitzat per l'AMPA del Centre i 17 entitats solidàries de la ciutat. En aquesta edició hi ha participat la Fundació Educació Solidària, Fundació Avant, FUPAR, NAMLO, La UACA i Somriure Humil, entre d'altres. La Tarda dels Nens està dedicada als nens i nenes de totes les edats i també a les seves famílies. La primera edició de la festa ha acabat amb el concert de Laura i Gigi. El Terrassa té diumenge un altre partit clau en aquesta lluita per arribar als jocs que donen accés a la promoció d'ascens. I també es vol oblidar de la patacada contra el Peralada. Bona nit, Joan. Bona nit, Marc. Un partit que torna a ser clau, sembla que ho diem cada setmana, Joan, però és que el Terrassa té partits que li han de donar el ser o no ser en aquest play-off. Sí, es pot parlar de bucle, de tòpic, de moltes coses. És veritat, és que és una final. Sí que és veritat que contra el Peralada era el segon classificat i el tenia molt lluny en la classificació, però és que ara toca un rival directe perquè de guanyar a perdre és o apropar-te a 3 punts, 2-3 punts, o quedar-te totalment despenjat. El Terrassa juga aquest diumenge al camp del Vilafranca, el tercer classificat en l'obligació de guanyar, perquè es tracta ara per ara d'un rival directe en aquesta lluita per entrar als jocs de play-off d'ascens. Agustín Vacas tindrà el dubte de Xapi Arnau per aquest decisiu partit. Jornada decisiva per al Terrassa Futbol Club. Els d'Agustín Vacas visiten aquest diumenge el tercer classificat al Vilafranca, amb l'obligació de guanyar si no volen despenjar-se del tot dels llocs de play-off, ara mateix a 5 punts. La derrota contra el Peralada encara cou dins el vestidor agarenc, perquè jugadors i cos tècnic creuen que van mereixer més per la imatge mostrada sobre el terreny de joc. Està clar, doncs, que aquest proper desplaçament és una autèntica final. Tant pel nostre entrenador com per l'equip en general, sí que estem dolguts, però sabem que hem d'anar a guanyar. Aquestes quatre jornades ens juguem les garrofes de tota la temporada gairebé, perquè vulguis o no, els que estan a dalt no fallaran i nosaltres encara menys hem de fallar menys que ells. Així que en aquestes quatre jornades estem jugant la Lliga. Són tres punts, jo crec que
como todos importantes, pero en el fondo de cada uno sabemos que, bueno, que son un poquito más. Está claro que no conseguir los puntos, la victoria, te aleja de un rival que evidentemente luego también tiene que jugar contra equipos de la zona alta, que también tiene que disputar todavía muchos puntos, pero bueno, es importante el conseguir esos tres puntos a nivel clasificatorio, que yo creo que es lo fundamental, pero también sobre todo a nivel de confianza, de moral. El Vilafranca, que va guanyar 0-3 a la primera volta, ve de derrotar 0-2 la Muntanyesa, trencant una ratxa de 3 partits sense conèixer el triomf. Va començar molt fort el campionat, però s'està mostrant com un equip molt feble a casa. Dels últims 7 partits com a locals, no n'han guanyat cap, amb un balanç de 5 empats i 2 derrotes. Per aquest partit, Vacas té el dubte de Xavi Arnau, l'únic lateral dret que té la plantilla, amb una fascitis plantar. Al seu lloc el podrien ocupar Guti, David López, Castell o Bermo. Àlex Gómez Maneses serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 12 de la migdia i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. La natació és protagonista aquest cap de setmana. Les instal·lacions de Can Llong acullen el trofeu Club Natació Sabadell Memorial Paulus Wildeboer. Aquesta competició és la quarta prova del circuit català de trofeus de natació Gran Premi Diputació de Barcelona, que arriba enguany a la 18a edició. El Club Natació Terrassa serà un dels clubs participants. L'equip que entrena Miguel Vázquez competirà amb un total de 27 nedadors, 17 noies i 10 nois. L'any passat, la delegació garenca va sumar 8 medalles, 3 d'ors, 4 de plata i una més de bronze. El Trofeu Club de Natació Sabadell es desenvoluparà en doble sessió de matí i tarda, tant dissabte com diumenge, pel sistema d'eliminatòries i finals, excepte les proves de 400, 800 i 1.500 metres lliures, així com els 400 estils que es disputaran pel sistema de contrarrellotge. Dilluns a la tarda es farà a Lloret de Mar el sorteig de la Copa de la Reina d'Hoquei Patins. Entre els 8 participants, recordem que es va classificar l'esfèric. Si se saben, però, els horaris de les eliminatòries finals de la Copa Catalana de Corfbol, que tindrà lloc el proper 2 d'abril. La seu escollida aquest any és la Garriga. L'assessoria de Vallparadí serà una edició més, el gran favorit a revalidar el títol, i serà un cop més contra el rival dels últims anys, el Castellbisbal. El partit es jugarà a 1/4 de 2 de la tarda. Abans, però, tindran lloc les finals de la Copa Catalana B i C. En aquesta darrera també hi ha representació garenca a la final amb el Sant Llorenç B, que disputarà el títol al Cerveto Lleida. La final B la jugaran els filials del Castellbisbal i el Vilanova. La nova Gescava ha estat aquest dijous al vespre l'escenari escollit per presentar públicament l'Escola de Ciclisme Vallès, entitat de nova creació que busca promoure la pràctica esportiva de la bicicleta més enllà de la vessant competitiva. Òscar Montserrate, president del Club Agarenc, ha obert l'acte resumint la filosofia i metodologia de l'entitat. També ha llançat un missatge als responsables d'esports de l'Ajuntament sobre la gestió que s'està fent del circuit municipal de ciclisme. Dani Nar, regidor d'Esports, ha assenyalat que s'està buscant punts de comunicació i ha posat com a exemple l'Escola de Ciclisme Vallès sobre la bona salut que viu l'esport local. Després d'aquestes intervencions, a l'escenari han sortit els 11 infants d'entre 6 i 12 anys que integren l'equip, així com l'organigrama tècnic format per monitors i el director tècnic de l'entitat, Vicente Catalán. Aquest mes de març, l'Escola de Ciclisme Vallès començarà a preparar la temporada de carretera, modalitat que anirà alternant amb la BTT i la pista al Velòdrom d'Horta. Doncs aquí teniu És una cosa que des del primer moment m'ha engrescat, sobretot pel fet aquest. La Biblioteca del Districte 5è ha acollit aquest dijous a la tarda la presentació del llibre Curses de Muntanya, Manual Pràctic. L'acte ha estat a càrrec del seu autor, Quico Soler, excorredor de curses de muntanya i guanyador del primer campionat d'Europa de curses de muntanya. Aquest llibre permet conèixer els diferents tipus de material i equips. També té una part tècnica on s'expliquen d'una manera didàctica, visual i fàcil d'entendre les habilitats adequades per poder progressar. L'obra pretén mostrar la senzillesa de córrer per la muntanya. A més de realçar els valors positius que s'hi associen, la guia posa de manifest la desmesura en el nombre de curses, els quilometratges inhumans i els accessoris de tota mena.
en un món que penso que una mica les estiu. Jo soc plenament conscient que és així, no? Però vull dir, però ho dic i em quedo tan tranquil, em quedo tan feliç. Jo parlo de llibre, jo no faig un llibre com el Quim, jo parlo de la gent, jo faig un llibre. I acabem amb dos apunts pel que fa al cap de setmana, Marc. Recordem que hi ha doble jornada de waterpolo demà a les 4, Club Natació Terrassa, Concepción de Madrid, i també hi ha enfrontament a Garay madrileny en categoria masculina a les 6, Club Natació Terrassa, Real Canoe, i també atenció a la jornada d'hoquei de diumenge amb un interessant derbi femení entre la Gara i l'Atlètic al Pla del Bonaire. Ho expliquem dilluns. Dilluns ho explicarem. Gràcies, Joan. Bona nit. Vinga, bona nit. El Museu Tèxtil exposa una quarantena de peces de roba egípcies dels segles IV a l'XI. Es tracta d'una coproducció entre la col·lecció de Ramon Roca, que va cedir a l'Abadia de Montserrat, i del fons del mateix Museu Tèxtil. Són peces de la comunitat copta, nom amb què es coneix els cristians d'Egipte. El teixit que es feia a Egipte entre els segles IV i XI es poden veure ara en una exposició al Centre de Documentació i Museu Tèxtil del carrer Salmeron. Teixits de la Vall del Nil mostra una quarantena de trossos de peces de la comunitat copta, nom amb què es coneix els cristians d'Egipte. Es tracta d'una coproducció entre la col·lecció de Ramon Roca, que va cedir a l'Abadia de Montserrat, i del fons del mateix Museu Tèxtil. Aquest dijous s'ha inaugurat l'exposició amb la presència del diputat Jaume Ciurana i el tinent d'alcalde Amadeu Aguado. La mostra és el resultat de la primera col·laboració entre Montserrat i el Centre de Documentació. A Montserrat hem portat una sèrie de fragments decoratius. Sí, la majoria són de base de lli, però llavors les decoracions, sobretot, hi ha llana, seda, inclús cotó. Curiós com a través dels fragments aquests decoratius doncs podem trobar aquestes diferents elements de la cultura copta al llarg de tots aquests segles. Són mostres, peces tèxtils des del segle III aproximadament fins al 10-11, que es conserven en prou bon estat, que, bueno, a part de la tècnica, la matèria, no, totes els tints, etc., és veure l'estat de conservació de peces de fa tants i tants segles que s'han conservat prou bé. Sobretot dues que estan senceres, un vel i una túnica. Els coptes extreien de la terra el cotó i el lli d'origen vegetal i la llana d'origen animal. Llana i lli eren els materials més utilitzats també en les decoracions pel seu color resistent. Per a les teles més valuoses utilitzaven la seda, que aportava un elegant brillantor. Paral·lelament, el museu organitza activitats com una sessió de conte, tot trobant els animals que es poden identificar en els teixits exposats. L'exposició es podrà veure fins al 23 de juliol. Acabem l'informatiu d'avui aquí. Sàpiguen i recordin que poden seguir informats al Terrassa Digital, també a la Ràdio Municipal de Terrassa i a les nostres xarxes socials. Que passin una bona nit i també un bon cap de setmana.